Bon dia, estem aquí per mostrar-vos la plantació de bionyer d'aquest any 2024. Hem plantat 4 hectàrees i mitja de bionyer a 1,20 m per 2,70 m i ara comprovareu que les plantes ja han començat a brotar. Veieu? Aquí hi ha la planta que ha començat a brotar i però aviat arribarà per poder formar-la. Aquesta vinya és la vinya del Xiscà i entrarà en producció amb un parell d'anys. Aquest any farem ja la formació al primer filferro i al segon any ja collirem algo de raïm.